Aquesta recepta és una adaptació de sopa de musclos a la pescadora del llibre Àpats d'Ignasi Domènech. Necessitem musclos petits, ceba, tomàquets ben madurs, pebre vermell, pa sec o eixut, sal, oli, pebre i opcionalment all i oli. Rentem bé els musclos i els posem a coure en 1,5 litres d'aigua. Els fem coure fins que s'obrin. Separem les closques i colem i guardem l'aigua de cocció. Tallem la ceba ben petita i ratllem el tomàquet. Sofregim la ceba a foc suau fins que estigui ben doradeta. Afegim la polpa del tomàquet i ho fem coure uns 10 minuts més. Incorporem el pebre vermell, el pa tallat i l'aigua dels musclos. Ho batem bé i ho fem coure tapat a foc mitjà uns 10 minuts. Incorporem els musclos i bullim uns 10 minuts més. Rectificarem de sal i pebre. A l'hora de servir podem afegir una miqueta d'all i oli. És una sopa que ha de quedar més aviat clara que espessa. Escriviu-me als comentaris què us ha semblat aquesta recepta i no us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat!